El Cabal del Riu és una exposició sobre una investigació que he fet durant uns 5 anys aproximadament, que tracta sobre una zona de Guatemala, Alta Verapaz, que és una zona on hi ha un riu, que és el riu Cabón, on una empresa espanyola, a través de la complicitat amb el govern de Guatemala i l'oligarquia guatemalteca, el que han fet ha sigut privatitzar 30 quilòmetres de riu i posar-hi 4 hidroelèctriques. Aleshores, a mi m'interessava molt, a través de la imatge, a través també d'unes peces que hem fet visuals de vídeo i també d'uns mapes, mostrar tot aquest entorn i com ha perjudicat a la comunitat maya kichi de la zona, uns 30.000 maya kichis que els han deixat sense aigua, no només aigua potable, sinó aigua per qualsevol recurs, tant de pesca, de ramaderia, el que sigui. Per mi és molt important que per l'empresa espanyola i per l'oligarquia, al final, per ells l'aigua és un recurs, però per a aquestes comunitats no és un recurs, és un eix vertebrador i és la mare naturalesa. Llavors m'interessava molt mostrar a través de la imatge tot aquest entorn, com ha estat perjudicat, com ha estat condicionat, com ha estat modificat a conseqüència de tot el que ha fet aquesta empresa Renace.